Els alumnes d'infantil posem en valor la descoberta d'un mateix i del propi entorn. Així, aprenem l'observació, la consulta i l'experimentació pròpia a l'hora d'abordar qualsevol àrea d'estudi. L'alumnat som els protagonistes en qualsevol procés d'aprenentatge. Treballem des de la familiaritat i des dels interessos propis per assolir la motivació que necessitem. Fem ús de grups flexibles, eduquem en valors, aprenem l'autonomia a l'hora de treballar els hàbits i, sobretot, treballem la importància de la convivència i la comunicació, exemplar en la relació entre els pares i el professorat, com també en la relació entre els diferents membres de l'escola. Els alumnes de primària treballem de manera personalitzada a partir d'agrupaments flexibles i de treballs interdisciplinaris i globalitzats. Són mètodes que ens permeten entendre el món i les nostres capacitats personals de manera transversal. Desenvolupem un esperit crític que ens connecta a l'entorn i que ens permet adquirir competències vinculades a una realitat canviant pròpia del segle XXI. Alumnes que ens autogestionem amb responsabilitat i compromís. Posem en pràctica el diàleg, la reflexió, la creativitat i l'empatia. Sempre en connexió amb l'entorn i la pluralitat, creixem amb la consciència d'aprendre dels més grans i de ser un exemple per als més petits. Els alumnes de secundària aprenem d'un projecte que ens parla de la persona, de l'entorn i de les competències del segle XXI. El respecte, la tolerància i el diàleg afavoreixen l'autoconeixement i el creixement personal. El nostre progrés acadèmic ens forma en un espai que dona lloc a la comunitat, però també a la individualitat. Així, el nostre desenvolupament sorgeix tant d'un currículum comú com d'itineraris específics orientats als nostres interessos personals i professionals. Una vida escolar traslladable a qualsevol altre context que viurem, treballant la transversalitat, l'adaptabilitat i la preparació per a una societat de canvis.